Què tal, bon dia. Tampoc avui tenim massa cosa que contar-los. L'oratge continua marcat per l'estabilitat. Este matí s'han vist alguns núvols alts al nord, a Castelló, i sobretot al nord de Castelló, al centre i al sud de la comunitat, algunes boirines que, conforme va calfant el sol, van desfent-se. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem la presència de l'anticicló. Així el tenim com a orança a bona part del centre del continent europeu, tot i la presència d'alguns núvols, no són núvols tampoc massa actius, i afecta tot el Mediterrani, la península ibèrica i la comunitat valenciana. Per veure alguns núvols hem d'ampliar les imatges en el canal visible per veure aquestes boires, aquests núvols que este matí eren freqüents en punts de litoral del nord-est de la península, del nord de la comunitat valenciana, i a la resta sol i temperatures que, si bé han baixat lleugerament en zones de l'interior, tampoc han patit massa canvis, i les màximes pujaran, com les d'ahir, al voltant dels 27, 28 graus, 29 graus, fins i tot tocant els 30 graus a les comarques més centrals de la comunitat. Les temperatures mínimes han baixat en punts de l'interior, la més baixa aixòs 3 graus de mínima de Villena, o es 4 la de Muz. La resta de zones de l'interior, temperatures entre 5 i els 9 graus. A les comarques més centrals, entre els 11, 13 o 14 graus. Destacar que a les zones altes de Castelló s'aprecia perfectament aquest embossament d'aire fred que tenim a uns 1.500 metres d'altura, i, per exemple, la mínima de Morella ha sigut de 15 graus, més alta que en algunes zones de litoral de Castelló. A la ciutat de València hem tingut 14 graus de mínima, i en punts de litoral de la meitat sud de la comunitat valenciana les temperatures mínimes han quedat entre 16 i 17 graus. Així, a la Safor també han baixat lleugerament les temperatures esta passada nit, situant-se la més baixa al voltant dels 9 graus de Barts. Esperem que la màxima pugui arribar fins als 25 graus. 13 hem tingut a Benifairó de la Vall d'Igna, 12 a Ròtova, 14 a Vilallonga, i en punts de la costa les temperatures només queda més baixa a Oliva, amb 14 graus de mínima, però la resta de zones de litoral entre els 15 i els 16 graus. Les màximes pujaran fins als 25 o 26 graus. I demà estem a l'aguait de veure què fa el vent de ponent, perquè si bufa més o menys temps pujaran més o menys les temperatures. Us ho comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia, i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. La situació meteorològica no canvia gran cosa. Tenim un canvi en la posició de l'anticicló. En l'esquema de la situació podem veure com ahir l'anticicló, o avui, el tenim situat abraçant tot el Mediterrani. Demà es situa més vertical, el centre de les altes pressions se'n va a Gran Bretanya, i des d'ahir es ven, sembla que ven una miqueta més del nord. Això portarà una lleugera baixada de temperatures que es notarà al nord de la península, al nord de la comunitat valenciana, però pot ser així, fins i tot acaben pujant les temperatures. Així tenim una llengüeta d'aire una miqueta més fred, en colors més clars, que afecta País Basc, és Pirineu, però la resta encara continuen manifestant-se colors més foscos, colors rojos, taronja, vol dir que les temperatures es mantenen elevades. Demà tindrem pocs núvols, apenes a partir de migdia, de vesprada, podran quedar alguns núvols acumulats al País Basc, a la part més occidental dels Pirineus, fruit de l'eixa entrada de vents de mestral, que també serà la responsable de la baixada de temperatures. Tindrem més núvols i fins i tot algun ruixat de caràcter dèbil. A la resta, sol i temperatures encara elevades, 27 graus a Madrid, temperatures més baixes al nord, entre els 22 i 23 graus, i temperatures de ple estiu encara a Andalusia, Extremadura, on sobrepassaran els 30 graus. 30 graus també podem tindre així al litoral mediterrani, perquè el vent es deixarà sentir de mestral o de ponent fins a migdia o primera hora de la vesprada. De fet, demà comencem el dia amb un oratge molt tranquil, encalmat, vents fluixos, però a partir de mig matí, sobretot a partir de migdia, notarem com al nord va imposant-se el vent de mestral i guanyar una miqueta de força. Les mínimes no patiran canvis, però atenció,
per què les màximes tindran un comportament molt diferent. Al nord tindran tendència a baixar amb vents de mestral, cap al centre no tindran canvis o pujaran fruit dels vents de ponent i en punts de la costa i del sud de la comunitat i si vent de ponent farà que pugen les temperatures. Fins i tot tindran temperatures màximes al voltant o tocant els 30 graus en punts del centre de la comunitat i en punts del litoral. En funció de que bufe més o menys temps i si vent de ponent, les temperatures pujaran més o menys perquè a partir de migdia en algunes zones començaran a entrar les brises i potser talla aquesta pujada de temperatures no obstant a la zona centre, les rodalies del Golf de València, el vent de ponent deixarà les temperatures al voltant dels 30 graus. Així a la Safor també estarem molt pendents d'aquest vent de ponent, de mestral, que es deixarà sentir, especialment a la meitat nord de la comarca, aquestes zones pujaran les temperatures, les mínimes potser no patisquen massa canvis, les màximes pujaran, però a partir de migdia en moltes zones, especialment en els municipis més pròxims a la costa, acabarà bufant el vent de llevant o de xaloc i ahir estallarà la pujada de temperatures. El cap de setmana també vindrà marcat per aquest vent de mestral, sempre més fort i més present en la meitat nord i especialment al nord de Castelló. Dissabte sobre les Balears tindrem una línia d'inestabilitat que podria deixar fins i tot algun ruixat i deixar alguna pluja entre les Balears i la Comunitat Valenciana. Així tindrem alguns núvols en començar el dia en les zones més pròximes a la costa, més sol a partir de migdia i temperatures lleugerament més baixes. Un descens de les temperatures no massa important que continuarà diumenge. Ara bé, no podem parlar de pluges perquè no esperem pràcticament cap núvol al cel de la comunitat i dilluns, dimarts, dimecres de la pròxima setmana, si no canvien les coses, en principi continuem sense canvis, amb temperatures per damunt dels valors habituals d'aquesta època de l'any i sense poder parlar de precipitacions.